Avui farem un altre plat molt senzill de fer. És la versió saludable dels ous ferrats amb pernil. Avui farem ous poché amb cecina. Per a dues persones agafarem dos ous, uns 60-70 grams de cecina, o també pot ser brassaola, o pernil, si no en tenim cap de les dues coses, pebre negre i sal, i una mica d'oli d'oliva. Agafem la cecina i la partim a trossos i la posem sobre una safata de forn amb paper de forn, separadets perquè no se'ns enganxin. Mentrestant, anem escalfant el forn a 180 graus. Quan els tinguem tots posats, posarem la safata al forn uns 7, 8, 9 minutets en funció de la gruixut que sigui la cecina, fins que veiem que ja es comenci a arrugar. Els hem tingut 8 minuts al forn, ja se'ns ha arrugat una miqueta, i ara els retirem, els guardem, i mentre es refreden s'acabaran de fer cruixents. Ara que tenim la cecina ja refredant-se, he agafat una mica de paper film, l'he tallat i el poso a dintre una tasseta. Dues tassetes, vaja. En el fons de la tassa hi posaré una mica d'oli, un parell de gotes, i les escamparé amb un paper de cuina. Que quedi el plàstic untat. I ara, a cada tassa, hi tiraré un ou. Mentrestant, he anat escalfant ja una olla petita amb aigua i esperaré que comenci a bullir. A sobre l'ou, hi tiro una mica de sal, una mica de pebre, podríem tirar-hi el que ens vingués de gust, espècies... I ara ja vaig a fer el farcellet. Agafo les puntes del paper film i l'estigo fent un farcellet. I quan l'aigua bull, hi poso els ous, que els deixarem fer durant 3 minuts. Un cop han passat els 3 minuts, trec els farcellets de l'aigua i ara es tractarà de tallar el plàstic i per sota del nus i posar-los ja en el plat. En el plat hi hem posat ja una mica de cecina i aquí ja tenim el plat llest per menjar. Molt bon profit!